Benvinguts a aquest concert de Nadal que som tan optimistes que ja ens hem passat un any i tot, perquè veig el programa ja posa 2009, però no és un viatge en el temps, sinó que informàtica sempre fa bromes d'aquestes. És el del 2008, esperem que el 2009 també us el podem oferir. Tots benvinguts a casa nostra, a aquest primer concert que fa la Capella de Música